Hola, en aquest videotutorial anem a veure com es fa per a gestionar el menú superior i lateral en un bloc, en concret en el sistema de blocs WordPress, que és el que fa servir el Departament d'Ensenyament. Per veure com es fa utilitzarem un bloc que n'hi ha creat, que és la pissarramagica.wordpress.com, i mirarem aquí com està configurat el sistema de menú superior i lateral. En aquest cas en concret teníem en el menú superior ordenades les diverses pàgines que configuren el bloc i en la barra lateral dreta tenim els diferents widgets amb les aplicacions que hi vulguem incorporar, com és ensenyar quines pàgines té el lloc, quines etiquetes o qualsevol altre element que volguéssim mostrar. Anem a veure com es faria. Dins del tauler d'administració del bloc farem atenció a tres apartats. Un és el que fa referència a les pàgines que té el bloc, l'altre és el que fa referència a l'aparença i l'altre és el que fa referència als enllaços. Aquests tres elements, combinats de forma adequada, són els que ens serviran per a donar estructura als menús superiors i laterals. En aquest cas podem veure que n'hi ha un seguit de pàgines ja creades i que ja tenen un cert ordre determinat. Anem a veure, en el cas que editem una d'elles, quines opcions són les que tenim. Aquesta pàgina, que s'anomena tipus de PDI, una vegada posem el mode d'edició, veiem el seu contingut i a banda del seu contingut hem de fer atenció als atributs de la pàgina. En els atributs de la pàgina hi ha dues informacions molt importants. Per una part, el que fa referència a ordre. Ordre és el lloc que ocuparà la pàgina en l'ordenació de pàgines. En aquest cas és la segona pàgina. Aquest número ens serveix per a ordenar les pàgines en el cas que en tinguem moltes, ja que el sistema, si no li diem res, ho ordena de forma alfabètica. Per altra part, un altre aspecte important és l'atribut pare o mare, on aquí podem fer que una pàgina sigui jeràrquicament estigui dins d'una altra, estigui depenent dins d'una altra, i així podríem aconseguir tenir menús desplegables amb diferents parts, seccions o pàgines. En aquest cas no té cap parentiu i per tant la pàgina ocupa el mateix ordre jeràrquic que les altres. L'altre lloc on podem configurar el menú, en aquest cas el menú lateral, és a través de l'aparença del lloc i en concret dins de l'apartat Ginge. Aquí ens mostrarà el sistema el conjunt de Ginge que té disponibles i podem diferenciar dues parts. A la part dreta de la pantalla són els Ginge que el bloc ja conté i a la part esquerra són els Ginge potencials que podem incorporar a la barra lateral. Cadascun d'aquests Ginge es poden incorporar simplement enganxant-los i arrastrant-los fins a la zona de Ginge. En aquest exemple tenim posats tres Ginge, un que fa referència a les pàgines, l'altre a les etiquetes i l'altre a les categories del lloc. Aquests Ginge, com ja hem dit, es poden llevar o treure només soltant i arrastrant a la zona corresponent. I la tercera opció que tenim per a la configuració dels menús és també en aparença, opció menús. Veurem que el sistema ens permet crear diversos menús. En aquests diversos menús nosaltres els podríem organitzar
per categories o per diversos temes, i aquests menús serien els que de forma segmentada podríem posar dins del bloc. En el cas aquest concret, aquesta opció no està aplicada. També cal dir que l'opció de crear menús diversos és depenent de la plantilla, o depèn de la plantilla que utilitzem en el bloc. No totes les plantilles tenen aquesta opció. Totes les plantilles sí que tenen l'opció de posar enllaços, que no és la mateixa que hem vist anteriorment dins d'aparença. Aquesta opció de posar enllaços en el menú lateral és comuna a totes les plantilles de WordPress i ens permet crear diversos enllaços a altres llocs web i categoritzar-los segons la temàtica o segons el que nosaltres vulguem. Llavors, una vegada creats aquells enllaços, dins d'aparença del blog, a ginys, tal com hem vist abans, podríem posar un giny on li diríem que ens mostrés els enllaços d'una categoria determinada o una altra, etc. I que els ordeni segons el títol de l'enllaç, el títol de la URL, etc. Així podríem diferenciar diferents tipus o blocs d'enllaços per temàtiques. Bé, i d'aquesta manera és com es gestionarien els enllaços superiors o del menú o de la columna lateral en el cas d'un bloc. Com veieu, les opcions són diverses i combinant adequadament totes elles es pot ajustar prou a les necessitats que puguem tenir. Fins a la propera.